Ui, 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 ui. Ui, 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 ui. Mestre Tites, bona tarda, bon vespre. Aquí tanquem el quarto de les rates aquesta setmana. Escoltem la falca. Quarto de les rates. M'encanta aquest grinyolar, aquestes rates. Ens poses en antecedents. Qui vols posar al quarto de la rata, mestre? Mira, avui tanco el quarto de les rates a l'alcaldessa més guai de l'univers, l'Ada Colau. El paradigma del progressisme i del bon rotllo només fa que emprenyar els seus conciutadans i a la resta d'habitants de Catalunya amb tota una sèrie de decisions que perjudiquen l'accés a la ciutat, la fan més cara i inevitable, l'embruten de manera fastigosa i impedeixen el desenvolupament econòmic i l'allunyen del sentiment majoritari del país. Ella que venia per canviar-ho tot i s'ha encastellat doncs, a la seva poltrona i exerceix un poder plenipotenciari sense adonar-se que és una titella moguda pels prestidigitadors del PSOE-PSC. Bé, aquesta setmana, mestre Tites, hem preparat el tema de les línies de Nazca. No sé si és un tema una mica complex. En tot cas, ens posem en antecedents. Las peruanas líneas de Nazca son una serie de figuras geométricas, zoomorfas y fitomorfas, diseminadas en el desierto de Nazca, uno de los más áridos del planeta. És perfecte, doctor mestre Tites. Les línies fitomorfes, què són exactament? Va, endavant, mestre. Jo, sí, abans de començar, ja sabeu que m'agrada doncs, situar una mica el tema dintre d'un context, no? Aleshores m'agradaria dir que Nazca és un desert situat al sud del Perú. És un altiplà àrid que s'allarga 85 quilòmetres entre la ciutat de Nazca i Palpa, a les Pampes de Jumana. I en aquest desert, que és un dels més àrids del món, com ho heu dit, doncs la civilització Nazca va crear una sèrie de figures antropomorfes, o sigui, amb figures d'homes, fitoformes en forma de plantes i geomètriques, geomètriques, evidentment, entre l'any 100 i el 600 després de Crist, i que van ser les predecessores dels paraques. Hi havia una altra cultura paraca que va existir abans entre els 700 abans de Crist i els 200 després de Crist. Bé, aquests paraques, es prefexe, enviaven missatges, què serien? Mensatges al cosmos? Bé, jo puc dir que les evidències que ha dit la mestra no va mal encaminat. L'únic que m'agradaria afegir és que en la peu de la terra, que caminant, semblen forats fets amb l'aixada, per exemple. Ells ja sabien que podrien veure des de l'espai, com en aquest cas l'astronauta, les línies. Ja ho sabien. Vostè me pot preguntar com és que en els antecedents ja sabien això? Com és que en les antiguitat o en els antecedents, com diu vostè, ja sabien això? Mestre Tites, com és que tenien aquests coneixements del cosmos? És tot pura especulació, perquè... M'està patinant. No, perdoni, estic assegut, jo en patinet no hi vaig mai perquè cauria. M'està patinant molt perquè vostè diu que és especulació. No, hi ha concrecions. Expliquem aquestes concrecions. Potser seria qüestió d'escoltar això, a veure. Aunque son obra de la civilización nazca y su origen se sitúa entre el 500 a.C. y 500 después de Cristo, se descubrieron a principios del siglo XX con el nacimiento de la aviación, ya que solo desde el aire se puede contemplar esta área de más de 500 kilómetros cuadrados repleta de mensajes que parecen querer comunicarse con el cosmos. Exacte! Sí, exacte, però jo em demano per què les coses, els misteris tan misteriosos i tan enigmàtics han de ser tan antics. No, per què no hi ha misteris més actuals, misteris de fa? Per què? Perdona-me vostè, la concreció ve per... Quan diu ve, vol dir ve. Ve perquè els estudis de les homes eren l'empírica, l'astronomia, l'astrofísica, la física quàntica, la filantropia, l'hemorràgia que havien tingut d'estudiar la metafísica, astrologia, química, física i antropologia.
Desbarra com sempre. És impressionant el de Vassall de animalades que arriba a dir en un minut, Hemorràgia, a què es refereix quan parla d'hemorràgia? L'hemorràgia de les homes en l'antiguitat, de la capacitat de la cerebel. Però què significa? A veure, me pot deixar que ve? No li estic demanant. Me pot deixar que ve, com me pot interrompre si no m'ha cagat la frase? Mestre Tites? No, deixeu-lo dir, que queda en evidència davant de tothom. Deixeu-lo. Què significa la paraula hemorràgia humana? L'hemorràgia humana ve a ser, a veure, si m'escolta vostra i vostra mostra, que vostra té, pues, els títols. L'hemorràgia humana és quan la capacitat de la cerebel no pot arribar... Cerebel vol dir... Deixa'm acabar, per favor! La capacitat de la cerebel humana pot arribar a impressionar tota la física que li entra en la cerebel per llavors discórrer per les venes i treure-les per la boca. Vostra, a veure, vostra entén la resum? Mestre Tites? No l'entenc de res, però bé que continuï, perquè és divertidíssim. Perquè estem parlant de que aquestes persones de l'antiguitat, de l'antigor, tenien com un llibre astronòmic, podríem dir el llibre més gran del món, és com un llibre que el volien fer molt gran, diguéssim, per això ho feien a terra. Seria això una mica la conclusió? Aquesta és una de les especulacions que durant anys es van mantenir, no? Era com un gran calendari gegant, doncs per comunicar, bueno, o també com a missatge als éssers superiors que podien estar veient-los, un acte d'homenatge també o d'adoració a les seves divinitats, no se sap. També ara sembla ser que al final aquestes línies van més lligades a la conservació i a la conducció de l'aigua, que com que molt ben dit era un desert, doncs això, clar, era un tema molt, molt important. De fet, la civilització nazca va desaparèixer per la manca de l'aigua. Vostè me perdonarà que vam parlant de la Nazca i vostè té l'evidència de els títols que ha arribat a aconseguir en l'edat. Nazca entenc que és una regió de Perú, com ha dit molt bé vostè antes. Com pot ser? Per exemple, quina equiparació podríem tenir amb la regió? Podria ser com la Saxònia, la Llombardia, la Galícia, la Catalunya, la Flandes, les Isles Canàries, les Pitiuses, com l'Aragó, com, per exemple, les Pirineus Orientals, com la Navarra, com l'Occitània. Quina seria la regió de Nazca, perquè ens entenguem? Sí. Per volum, per intenció de metres quadrats que té. El professor avui està fi. Mestre Tites, podem respondre això o ens anem més a les teories de Paul Kosok? Parlem de les teories, perquè esclar, si hem de començar a entrar amb el sistema mètric decimal ja tornarem a la... Parlem una mica del que deia de si són zanges. Són zanges? És per exer? A veure, la paraula no és adequada. Jo he parlat de ses urcos, de ses forats. Perdó, de ses... Vostès diuen forats, ses urcos. Urcos? Urcos. Què és urcos? Urcos va ser que amb l'aixada vostra fa sa forat que diu. És sa urco. En mallorquí seria... Urco. Mestre Tites, en català autòcton seria zanges? No, seria esborang o rasa. Forat ne diuen vostès. Aquests forats són de molta profunditat? Vostès els han vist? No, són de molta profunditat. Jo com sempre els he de dir que jo no m'he mogut mai de casa, jo no ho sé, tot això és a través de la lectura, oi? Però res, no són de gran fondària. No. El que sí que s'hi han trobat a dintre són com unes necròpolis, enterraments que es feien allà dins, i allà en aquests petits enterraments doncs s'hi han trobat dibuixos o esbossos dels dibuixos que... No, vulgui obviar la pregunta. Els petits forats són fets esparçament. Per què? Per què són fets esparçament? Perquè la petitada... Per enterrar la gent. I en aquests enterraments s'hi han trobat cordills, s'hi han trobat estaques... La petitó de ses forats precisament és per l'angle que se pugui veure de la llunyania de l'espai. Per això els astronautes han inclús arribat a veure des de molts quilòmetres lluny, de ses llengües lluny,